El Polo ha tornat a revalidar el títol de Lliga després de superar aquest diumenge al Club Agara en la final del play-off disputada a l'Eduardo Dualde. El partit ha acabat amb empat a un gol i els shootouts, els barcelonins, han acabat guanyant. El conjunt de Carlos García Cuenca s'ha avançat als 23 minuts, quan en el tercer penal córner, l'agarenc Xavi Lleonard ha superat Quico Cortés. L'equip de Patricio Kenan, però, ha reaccionat immediatament i Pepe Romeu, també de penal, ha empatat dos minuts més tard. El porter de la Gara ha evitat, amb les seves intervencions, que el Polo marxés al descans amb avantatge. En el segon temps, la falta de punteria dels barcelonins i les aturades de Cortés han mantingut l'equilibri. Claudi Quera podia haver donat la victòria als ratllats, però des del punt de penal, el Polo també ha tingut les seves opcions en un final de partit on ha posat setge a la porteria visitant. Ha estat a la tanda dels shootouts on s'ha decidit tot. Matías Rey ha convertit el 4-3, mentre que Guillem Fustagueres ha fallat el cinquè del seu equip. Creo que el equipo dio todo lo que tenía que dar. El resultado, bueno, durante el partido quizá no fue justo. El de los shootouts ellos lo hicieron mejor que nosotros y perdimos por shootouts. Los hemos entrenado, lo único que ellos vienen de jugar la Euroliga, donde esta definición es más habitual, ¿sí? Y creo que tienen una preparación más especial de partido que nosotros. Quiero destacar que el equipo, la verdad, que este año trabajó muy bien. Y estoy muy orgulloso y ellos mismos tienen que estar orgullosos y el club del trabajo que se hizo y lo que se cambió. El Polo, doncs, torna a fer doblet amb la Lliga i la Copa.